vols que li busquem? Mira, este no l'havia menjat ningú. Vols que mengen això ara? Què més? Molt bé. Que és, a quina forma és aquesta? Un pastís un altre cop. Que bo. I d'aquesta forma, què li donaràs? I ja, en l'últim. Ara ja... I l'última? El vermellet. L'última... Ui, això és quadrat? Vinga, a veure, Paula. Uop. A veure si fas que d'una sola tirada arribi fins a aquest. Quantes coses ha de menjar? A veure, quants passos ha de fer? Se va posar supergros. S'ha menjat. A veure, tot s'ha menjat. S'ho menjarà tot? Doncs... Sí? A veure, una. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Nyam, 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 nyam. Mmm, que bo! Molt bé, Paula! Campeona! Tot supersaludable, eh? Sí, sí. I l'últim... Un quadrat. Bacon. Oh, això quasi que pareix. Una pastisseria. Molt bé. Molt bé.